cash in hand. I need love, I need life, I need a husband or a wife. I need to figure out what's going on inside. In the air, in the air, everything I need is in the air. In the air. Aquest gest ens el podríem estalviar si fessin cas del nostre convidat d'avui. Ell és de la classe de persones que et diu que al cap de setmana plourà o nevarà i tu diu clar, evidentment, amb aquell somriure que tu te l'acabes creient i no t'importa allò de quedar-te a casa amb unes crispetes, la manteta i una bona sèrie. Ell és en Marc Redondo, meteoròleg de La Sexta, que cada dia podem veure al programa d'Alfons Arús. Amb ell parlarem, conversarem una estoneta, intentarem descobrir algun dels secrets que tenen els meteoròlegs i amb ell repassarem la seva trajectòria professional. Pel temps que hi ha, tot i que em fan mal els ossos, sembla que no hagi de ploure. Farem una cosa, li preguntarem a en Marc. Benvinguts, benvingudes al FICA d'avui. Marc Redondo, moltíssimes gràcies per haver acceptat la invitació al FICA. Gràcies a vosaltres per convidar-me. És tot un honor que estiguis aquí amb nosaltres. Et faig la pregunta primera que faig sempre a tots els convidats i convidades. Qui és en Marc Redondo? Bueno, el Marc Redondo és algú que intenta ser bona persona i que actualment treballa a la televisió presentant el temps al programa Arrosseros de La Sexta. Però darrere de que veiem a la tele també faig bastantes més coses. És a dir, no treballo 5 minutets pel matí i me'n vaig a casa. És a dir, faig moltíssimes més coses, però jo intento ser bona persona. Però si m'he de descriure, vaja, meteoròleg de televisió actualment i espero que futur professor universitari acabant el doctorat. Aviam. D'això en parlarem, sí, perquè ho he llegit a la teva pàgina web i m'ha sobtat. A la teva pàgina web, precisament, Marc, poses que la teva àvia et va regalar un termòmetre quan eres molt petit. On ha quedat aquell termòmetre? Aquell termòmetre segueix atornillat on vivia jo quan era petit amb els meus pares a la paret. Sí. Era un termòmetre, sí, de màximes i mínimes. A més, tenia un petit higròmetre al costat i un baròmetre, i era la típica estació petiteta, quadrada, que ve tot incorporat. En realitat era bastant barat. Però ella sabia que a mi em feia molta il·lusió i que quan veia el temps a la tele em tornava boig i me'l va regalar. I a partir d'aquell dia doncs, jo vaig començar a prendre les dades del temps sempre a la mateixa hora. El que fem, els que ens apassiona el món de la meteorologia, no? Aquests que ens denominen friquis, doncs allà va començar la meva passió real, encara que jo ja crec que ho portava dins pràcticament des que vaig néixer. Sí que ja des que vas néixer aquesta passió ja hi era, no? Sí, jo crec que passat els anys me'n vaig adonar que a part de l'estació meteorològica, les fotografies que jo feia quan anava d'excursió, que llavors eren amb carret, sí, quasi totes tenien els núvols com a protagonista. Tots els meus companys es feien fotos entre ells, feien fotos a les noies, als nois, als grupets, als monuments, perquè era obligatori fer fotografies als monuments que anàvem a visitar, però jo acabava sempre fent fotos al cel. I clar, això va passar el temps i me'n vaig adonar més tard, que fer fotos a la natura i sobretot als núvols. Una miqueta de cada cosa, doncs, jo crec que és el que va acabar fent que jo acabés estudiant el que vaig estudiar i acabar presentant el temps a la tele. Clar, tu ets el típic que portava allò 30 fotos per ensenyar i només hi havia dues on sortia gent, no? Sí, de fet tinc fotografies de la meva habitació quan era petit i jo li donava al meu pare les fotografies perquè me les ampliés i quan els meus companys tenien per exemple, els pòsters del Barça o fins i tot de grups de música, jo tenia núvols. O sigui, a sota escrivia quin tipus de núvols era i d'on era la fotografia. Ja de petit jo ja sabia per on havia d'anar. I de petit ja eres bon estudiant, Marc, o què?
Sí. Jo era el típic d'aquests tranquil·lets que no diu mai res a classe, que sempre acostuma a fer els deures, encara que els seus pares no els obliguin. Podríem dir que era com el típic tontet, o sigui, el típic nen que mai es queixava ni res, però que al final complia. Potser algú em diria l'empollón de la classe tampoc, però jo anava tirant, jo anava fent. O sigui, jo estudiava amb tranquil·litat, jo m'organitzava molt bé. Era bon estudiant, però tampoc és una cosa que vulgui destacar, perquè hi ha companys... No té res a veure amb l'intel·ligència, una cosa és treure bones notes i l'altra és ser intel·ligent, però almenys jo m'aplicava una mica i estudiava molt, això sí que és veritat. Però no feia gaire soroll a classe, no intentava no destacar gaire. Soc molt tímid, encara que no ho sembli, soc molt tímid. No ho sembla, la veritat, perquè et veig a Roseros i precisament no sembles una persona... Ho soc molt. Com vas decidir? Suposo que va haver-hi alguna cosa que va fer que tu diguessis, vull dedicar-me professionalment, ja no només com a passió, perquè et pot apassionar la natura, et pot apassionar la meteorologia, però suposo que va haver-hi alguna cosa que et va dir, jo, Marc, vull ser meteoròleg, o vull sortir a la ràdio, a la tele, presentant el temps. Què va ser? Doncs mira, jo tinc la gran sort, i crec que això no ho pot dir gaire gent, de poder dedicar-me al que és la meva gran passió, que és estudiar els núvols. El moment en el que jo vaig haver de decidir a què em voldria dedicar va ser quan a l'escola em van dir, nois, heu de decidir què voleu estudiar a la universitat. Va ser el primer moment en el que jo vaig començar a ser conscient de que potser m'hauria de dedicar al que era la meva passió. Jo recordo que a l'escola ens van posar una llista on havíem de posar el nostre nom, era molt petit, i jo crec que ja era a BUP o a vuitè de bàsica, no sé, i havíem de posar el nostre nom i el que volíem estudiar, i clar, tots eren arquitectes o tots eren enginyers i futbolista fins i tot algun, i jo vaig posar meteoròleg, i clar, la professora va dir, escolta, que de meteoròleg no hi ha meteorologia, no hi ha carrera. Doncs aquell va ser el moment en el que jo vaig haver de decidir el que volia estudiar, però si no hagués hagut de decidir en aquell moment, jo crec que tard o d'hora el camí m'hi hagués portat. I al final el camí m'ha portat de forma indirecta, perquè estudiant o no estudiant, acabant fent el que a mi m'agrada, al final és un conjunt de casualitats que estic molt content que hagi pogut passar. Fàcil no ha sigut, Fàcil no ha sigut, però m'ha costat. Vas estudiar, Marc, perquè vas fer BUP i COU. Després va arribar l'ESO i, bueno... Bueno, això ha canviat bastant. Això ha canviat bastant. T'ho dic jo que ha canviat. Sí. Doncs parlar d'en Marc no només és parlar d'una persona apassionada de la meteorologia, sinó una persona que investiga, no? És a dir, jo, consultant la teva pàgina web, he vist que has participat a diversos tallers, que has presentat xerrades divulgatives i fins i tot has anat a escoles, no? Jo et demano que... Jo soc professor d'una escola aquí a Mataró. Podríem parlar de veure si algun dia pots venir a parlar de la figura del personatge de l'home del temps, perquè penso que seria molt interessant, no? A la que ens deixin, jo em comprometo a anar un dia a Mataró. Jo em comprometo. I parlarem de la figura de l'home del temps, o del noi del temps, o del meteoròleg a televisió, perquè té tela, és a dir, es pot parlar bastant. També és veritat que hi ha molta cosa que es desconeix des de casa, i si no ets del món no pots explicar realment com fas el dia a dia a la teva feina, perquè són moltíssimes coses, no és només allà i dir plourà i te'n vas, no, aquí hi ha moltíssima ciència, hi ha fins i tot els minuts de maquillatge, de perruqueria, és a dir, són coses molt divertides que a mi m'agrada molt explicar als petits, perquè els petits m'agrada estimular-los. M'agrada sempre, quan faig aquestes xerrades, començar amb coses que no tenen res a veure amb el temps, sinó que tenen més a veure amb la passió, no? Perquè jo, quan era petit, els meus pares van anar a parlar una vegada amb la meva professora i la professora els va dir, el seu fill vol ser meteoròleg de la televisió, i el podeu anar mentalitzant que això és pràcticament impossible. Perquè, clar, meteoròlegs a la televisió n'hi ha poquíssims, són molt pocs. I per això sempre dic que, ostres, que els nens facin el que realment els agrada, que de guanyar-se la vida ja ho faran. Si no pots fer la teva passió, pots treballar de qualsevol cosa, al final si poses una mica de voluntat, però almenys això és el que m'agrada transmetre, no? És incentivar, o sigui, estimular els petits perquè facin el que realment els apassiona. No sigui no només presentant el temps, sinó també disfrutant de la naturalesa, de la natura i de qualsevol cosa que els apassioni, bàsicament. Clar, respecte a això que deies, dona la sensació que els meteoròlegs només treballeu 5 minuts. Sí, no? Suposo que hauràs sentit això un munt de vegades, no? Quan Tela. Sí, suposo si
aprofundeixes una mica, com deies tu, veus que no, evidentment hi ha molta preparació abans d'aquests 5 minuts màgics que sortiu, no? Sí, de fet, els meteoròlegs, almenys en totes les teles on jo he treballat, clar, televisió estatal, em refereixo a informatius, normalment són dels primers que entren a treballar a les redaccions i els últims que marxen, perquè, clar, avui en dia tots els programes informatius necessiten que el meteoròleg estigui a la seva reunió d'escaleta o reunió de continguts, que és on es decideix el que es farà a l'informatiu. Però fins i tot has d'entrar a diverses reunions perquè et necessiten. I a part tu has de fer la teva feina, has de fer la previsió del temps, has de buscar imatges, fotografies de la gent, la part de maquillatge perruqueria, que no és tan divertida pels nois perquè no ens agrada, i després tens el directe, que el directe també te l'has de preparar, és a dir, nosaltres no llegim un prompter, no llegim un QE, improvisem, ens hem de preparar el contingut i això ho has de fer pel matí i també ho has de fer per la tarda. Així que la feina que fem al final són moltes hores. Aviam, no estem picant pedra, és veritat, no estem picant pedra, però surts després d'haver fet moltes hores de feina i d'ordinador i d'anar d'un lloc a l'altre de la redacció. És a dir, és un treball que al final passes moltes hores treballant. Això que em deies que no teniu QE, és una de les coses que sempre m'he preguntat. Dic, no sé si ho llegeixen o s'ho saben de memòria. Mira, en realitat, ara mateix, a totes les cadenes de televisió que podem veure a casa, crec que totes, menys amb una, el presentador del temps, /meteoròleg, geògraf, matemàtic, el que sigui, no llegeix absolutament res. Són diversos els motius. El principal, per exemple, els que anem en directe, és que no saps mai el temps que dispondràs. I clar, si t'escrius un text, pots anar molt llarg o pots anar curt. En canvi, si et diuen, mira, tens 2 minuts 25, doncs t'adeques el teu text mental per fer-ho. I després que, clar, t'has d'anar girant contínuament, mirant el mapa, endavant enrere, i si fas això i tens un text, t'has perdut. A part d'això, és que no tens temps material d'escriure't un text. És a dir, hauries de dedicar moltes... A vegades entrem corrents al plató i no et dona temps a preparar el contingut, però com que saps el que estàs parlant, doncs realment és com si jo ara mateix estic parlant amb tu, podria explicar el temps que faré aquesta tarda, no? Doncs el mateix. No, va tot molt improvisat, però està tot molt preparat. T'he de confessar que en un dels exàmens que vaig posar segon d'ESO, vaig posar comprensió oral, i un dels exercicis era precisament una previsió meteorològica. No? I els va costar, perquè penso que els estudiants, els alumnes, no estan acostumats a, primer, veure informatius i molt menys veure la previsió del temps. Suposo que pel fet de la rapidesa dels mòbils, no? Si vull saber el temps, agafo el mòbil, meteo tal, i ja ho sé, no? Com faries, Marc, perquè això no passés? Com m'impulsaries que els alumnes, que els joves veiessin més els informatius o les previsions meteorològiques? Doncs els faria participar a la secció. Per exemple, nosaltres pel matí tenim una secció que es diu Meteo Kids, que és que els mateixos nens ens fan la seva previsió i ens l'envien. Això fa molt, i també fa molt que el presentador del temps empatitzi, i empatitzar en aquest sentit vol dir adaptar el seu vocabulari a una criatura també. És molt complicat a la televisió parlar per criatures i a la vegada per senyores que són grans, és a dir, has de parlar lent, t'ha d'entendre tothom. Per això crec que la figura, el que és empatitzar amb qualsevol tipus d'espectador i fer que el nen petit també col·labori enviant fotografies, enviant vídeos, es pot arribar a aquesta audiència. També és veritat que el món de la tele està canviant moltíssim. El que estem veient ara com a normal, possiblement d'aquí 5-10 anys, la gent no vegi la tele en directe i ho vegi sota demanda. Haurem de veure. Però jo crec que cada vegada, clar, vosaltres teniu una labor molt important, que és la de l'educació dels nens, clar. A l'escola, si se'ls ajuda als nens, si es fa exercicis, veieu els informatius perquè aprendreu. Jo crec que és una figura molt important que teniu vosaltres i una labor importantíssima. I jo me'n recordo dels treballs que feia a l'escola. O sigui, jo vaig començar a veure els informatius gràcies a un dels meus professors, que ens feia fer resums, agafar la notícia més important de l'informatiu, ampliar-la, buscar més informació. Quan llavors no teníem internet, era bastant més complicat. Ja. Marc, no només, clar, pensem en tu, pensem sobretot en televisió, però la teva trajectòria professional ha passat per la ràdio. De fet, vas començar, tinc aquí apuntat, has estat a Ràdio Estudi Esplugues, d'Espí, Ràdio Berga, Ràdio Principat i Ràdio Seu, des del 2001. Com ha estat la teva trajectòria, Marc? Què recordes de bons moments de la ràdio? Recordo la gent que de forma desinteressada
companys, quan jo era molt petitet i vaig acudir a trucar a la porta a la ràdio d'Esplugues, que ja no hi és, va haver de tancar ara i ha obert una altra, van treure la llicència, vaig picar a la porta i vaig dir, ostres, m'agrada molt la meteorologia i he escoltat el vostre butlletí i no hi ha previsió del temps. Podria fer-la jo? I clar, jo era molt petit i estava ple d'estudiants en pràctiques universitaris. Jo estava allà com un mort, o sigui, com un ocellet que no sabia ni parlar. I em van agafar unes quantes persones i durant uns dies em van ensenyar a locutar i a fer una previsió del temps. I em deien, mira, has d'acabar així, el teu to, t'has d'adequar. Doncs recordo uns moments molt dolços. També recordo les grans catàstrofes que jo he viscut estant a dins de la ràdio, com atemptats, com aquestes coses que se't queden marcades, com per exemple els atemptats a Madrid. Jo estava treballant a la ràdio i va ser una connexió i ho porto... Tinc un gran record de la ràdio. Fins i tot podré confessar-te que la ràdio per mi és molt més maco, periodísticament parlant, que la televisió. La televisió ho decora tot amb la imatge, però crec que la ràdio, focalitzant-se amb la veu, és tot com molt més dolç. És tot com més... La ràdio t'acompanya a tot arreu, en canvi la televisió la tens allà davant de casa o bé amb el mòbil l'has de veure. Doncs tinc un gran record. A més, he estat a moltes ràdios i, ostres, m'agrada molt l'experiència. De fet, Marc, has arribat a combinar ràdio i tele. Sí, durant molt de temps. Sí, a més en diferents idiomes, que també és bastant complicat. En català i en castellà. A vegades costa, però has de canviar el xip, perquè si no t'equivoques. T'equivoques en paraules perquè vas pensant, a vegades penses en català, a vegades en castellà. Ja. No només has estat a la ràdio, sinó també escrius a revistes... Sí. Altair, Skipper, i ara actualment a la revista de la Universitat Europea. Com és l'experiència? Sobre què escrius? Bàsicament, a les revistes científiques o de nàutica escric coses molt puntuals, és a dir, si volen un reportatge d'astronomia, doncs a mi també m'agrada molt l'astronomia, doncs escrius unes pàgines especials i ja està. Escriure una revista avui en dia és bastant complicat, més que res pel tema publicitari, perquè ha baixat molt la feina, i a les universitats articles d'opinió, i ara mateix escric a timpo.com, on escric un article científic a la setmana, on explico coses relacionades amb la meteorologia i també tot el que ens envolta. Escriure m'agrada molt, a part de la meva feina a televisió, doncs escriure també és una de les meves passions. T'has plantejat, Marc, algun dia escriure un llibre? I tant, i tant. Un està a punt d'acabar-se. El problema és trobar el temps, perquè està pràcticament llest, només falta una gran revisió i publicar-lo, però no tinc temps ni per dormir. Així que de moment ha d'esperar una mica, ha d'esperar. He llegit la teva biografia, una de les coses que més m'ha cridat l'atenció és un projecte que vas fer a Aràbia Saudí. Sí. Explica'ns una miqueta. Jo de veritat que he al·lucinat, Marc, I m'ha semblat superinteressant i dic, quan el tingui davant, encara que sigui virtualment, li vull preguntar. Ha sigut una de les experiències més boniques i enriquidores de la meva vida. La història és que jo estava presentant el temps als informatius de Madrid, a la Sexta, i va sortir l'oportunitat a través de Mediapro, que era la nostra productora, de participar en un concurs perquè la televisió pública d'Aràbia Saudí es volia renovar, és a dir, es volia fer més occidental. Doncs resulta que em van dir, Marc, tu voldries participar al concurs, aviam si ens l'adjudiquen? I jo vaig dir, sí, em van dir, bueno, hi ha poques possibilitats, però vam presentar un projecte que els hi va encantar i vam sortir guanyadors. Llavors el que vaig fer vaig estar un temps sense presentar el temps a la Sexta i el que vam fer és un grup de professionals, és a dir, un informàtic, un noi de producció, jo com a meteoròleg, vam dissenyar com un espai del temps, com una secció del temps, per a una televisió pública que és la d'Aràbia Saudí. És a dir, Saudi TV, no? És Saudi TV, sí. I, clar, era tot com un món desconegut per tots. Jo em vaig haver de documentar moltíssim, més que res per la cultura d'allà, ja no només la forma d'escriure, perquè, clar, la rotulació, el nom de les ciutats, clar, era tot escrita amb àrab, clar. Era tot molt difícil. Fins i tot ens demanaven mapes per les hores de resar. Havíem de dir quina temperatura i quin temps faria, no? Ho vam preparar tot a Madrid i llavors vam estar uns quants mesos a Aràbia Saudí, doncs instal·lant els ordinadors, ensenyant jo, en aquest cas, als meteoròlegs d'allà com havien de presentar, com havien de dir tots els mapes que tenien. I clar, és una experiència perquè és un país que no està preparat en principi pel món occidental, és a dir, tu no pots entrar a Aràbia Saudí de turista, no pots, i per treballar és molt, molt, molt complicat. Evidentment,
allà no poden anar les noies, no els hi deixen entrar. Així que vaig estar allà uns quants mesos, molts mesos vaig estar sol, vaig visitar el país, vaig anar amb meteoròlegs, vam sortir al desert amb els 4x4, vam fer molta amistat que encara mantinc ara mateix amb ells. La gent que entri a la meva pàgina web podrà veure algunes de les fotografies perquè la redacció d'informatius d'allà també era molt divertida i fins i tot la televisió d'Aràbia Saudita està rodejada, o sigui, està protegida per militars, és a dir, entrar a una televisió i veure que hi ha tancs a fora, doncs a mi em va impactar molt, però l'experiència va ser boníssima, molt, molt bona, molt, molt bona. Marc, has tornat a connectar amb Saudi TV per veure aquest espai? Sí, ho he tornat a veure i em fa molta gràcia veure, perquè van ser companys meus durant molt de temps, entre nosaltres parlàvem en anglès, amb el poc anglès que parlaven ells i el que parlava jo, doncs ens enteníem i, no sé, va ser una experiència professionalment molt bona, molt enriquidora, vaig aprendre molt de la cultura seva, ells també van aprendre molt de la nostra perquè era molt divertit, fins i tot amb els temes de parella, no? De relacions sentimentals, com ells tenen un concepte de més d'un matrimoni, per exemple, i nosaltres no. Però nosaltres podem tenir moltes nòvies abans de casar-nos, ells no. O sigui, aquestes coses ells els semblaven molt divertides, impactants. I sí, i encara mantinc el contacte amb algun dels presentadors, o sigui, tenim molt bona relació. Repassant la teva trajectòria a la televisió també és meteòrica, no? Vas començar el 2005... amb 23-24 anys, més o menys, vas començar a Canal Meteo, a Media Pro, després la Sexta Notícies, 13 TV, després tornem a la Sexta i ara, la Sexta Notícies, perdó, i ara el programa d'Alfons Arús cada dia. Què ha canviat, Marc, respecte a aquell jovenet de 23-24 anys, respecte a la persona que tenim davant? Mira, el que et puc dir és que el que no ha canviat són els nervis. Perquè abans del directe, els nervis, sí, i sort que els tinc, perquè quan un dia no tens nervis, que alguna vegada m'ha passat de dir, ostres, ho tinc tot controlat, tot està bé, avui estic tranquil, sempre passa alguna cosa. És a dir, necessites com una tensió, són els nervis del directe, que diuen los nervios del directo, la tensió del directo, que sempre has de tenir per estar atent, per estar alerta. Això no ha canviat. Potser el que ha canviat és que ara tinc moltes més eines, sobretot lingüístiques, no? Per sortir de... Si estàs en una frase que no saps com acabar-la, doncs intenta canviar de tema, posar algun connector lingüístic per dir, ostres, vinga, salto la següent frase, o fins i tot si et fallen els mapes en directe. Al principi, sort que al principi de la Sexta no teníem l'APM i no teníem aquests programes de zapping que ens traurien ara tot arreu, perquè ens van arribar a passar coses de presentar el temps amb només un mapa i que se n'anés a negre i estar mig minut en una pantalla en negre. Ara mateix això sortiria tot arreu. Llavors no passava. O fins i tot anar parlant i que se't caigués el micro. Aquestes coses avui en dia sortirien a tot arreu i llavors no. Doncs avui en dia si això et passés, doncs saps com reaccionar. Fins i tot saps que has de buscar la naturalitat, però al principi estàs tan i tan nerviós de que tothom et pugui veure a casa i tothom pugui pensar, mira, aquest pobre desgraciat se li ha caigut el micro i no sap què dir. Ara jo crec que això ja ha canviat després de tants anys. La veritat és que se't veu un tio natural, al programa d'Alfons Arús, i gens nerviós, t'ho he de dir. Bueno. Quin ha estat, Marc, el teu pitjor moment i el teu millor moment a nivell televisiu per tu? Mira, el meu pitjor moment personal, et refereixes, no? O sigui, meu presentant el temps. Sí. El meu pitjor moment el vaig passar quan un dels primers dies de que la Sara Carbonero presentés a la Sexta compartíem tots la mateixa línia de pinganillos. Pel que no sàpiga què és un pinganillo és com un petit sonotone, diguéssim, un audífon que tu et poses a l'orella per que et donin ordres. És a dir, tu si estàs presentant i et diuen Marc, acaba ja que et queda poc temps, t'ho diuen i tu ja ho saps. Doncs com que compartíem la mateixa línia, a la Sara li van començar a explicar coses, moltíssimes coses i amb veu molt forta, i jo estava parlant en aquell moment. Però la persona que li estava donant les ordres no sabia que jo el portava posat també, i jo no podia parlar. I jo estava parlant sobre una pluja d'estrelles, sobre les perseides d'agost, i jo no podia parlar, i jo m'entrebancava, i no podia parlar, fins que vaig fer així amb la mà a l'orella, i se'm van adonar que m'estaven molestant molt. Potser van ser 15 o 20 segons, però per mi se'm van fer eterns.
Després em van demanar disculpes, em van dir, ostres, no ho sabia, perdona. A partir d'aquell moment es van separar les línies del pinganillo perquè això no tornés a passar, perquè les ordres se'ls hi donés. Doncs ho vaig passar molt malament. Vaig començar a suar, vaig sortir de la tele pensant que no tornaria a presentar mai més perquè em farien fora, perquè havia sigut incapaç, i al final va ser tot el contrari. La gent em va començar a enviar missatges dient-me, ostres, Marc, sabem el que t'ha passat, no pateixis, no sé què. Aquest seria per mi el pitjor moment de tots. I el millor? El millor, ostres. El o millor... alguns millors? Bueno, n'hi ha molts, sobretot. Jo recordo sempre amb més carinyo quan hi ha hagut un gran temporal, com Glòria, com Filomena, com fins i tot grans huracans i grans tifons que hem hagut de cobrir nosaltres des de les redaccions d'aquí. Quan et passes, entres a treballar un dia potser a les 6 o les 7 del matí, te'n vas a les 10 de la nit. Dius, ostres, me'n recordo un dels primers dies de l'Objetivo d'Anna Pastor. Me'n recordo que vaig entrar als informatius, al Rojo Vivo, al Más Vale Tarde, és a dir, vaig fer tots els programes de la Sexta i vaig sortir a la nit, no sé, podia ser la 1 o les 2 de la nit, o sigui, vaig sortir molt tard. Doncs la sensació que tens quan t'has desmaquillat, quan agafes el teu cotxe, te'n vas a casa i seus a la taula i dius, ostres, respires i dius, ha estat un gran dia, haurà anat millor o pitjor, però almenys saps que has donat tot el que tu podies donar, doncs per mi això és molt important. És veritat, Marc, allò que diuen que als homes del temps us avorreix el temps assolellat? Sí, això és veritat. És que això l'Alfonso Arús fa molta conya amb tu sobre això. Clar, és que, aviam, mira, nosaltres encara que tenim un temps relativament limitat, però els companys de Televisió Espanyola, que a vegades antigament teníem com 10 o 15 minuts, quan es troben al mes de juliol o agost amb anticicló i tot sol, ostres, això és molt dur. És molt dur perquè què expliques? I clar, a nosaltres el que ens agrada és la xixilla, la vidilla, que passin coses. Sí. Que passin coses. Aviam, un anticicló de tant en tant no va malament, però que duri 3 o 4 dies, més no, perquè ens avorreix. A nosaltres el que ens agrada és que canviï les coses, que tinguis coses que comentar. També, moltes borrasques seguides, quan venen aquells trens llarguíssims, també es fa molt avorrit, perquè al final acabes explicant sempre el mateix. El que ens agrada és que hi hagi variabilitat, com a tot, no? Al final, la varietat és el que fa tot més divertit. Doncs, Marc, t'espero a la meva escola. Sí. Quan ens donguin permís per sortir. M'agrada molt això que dius de la passió, que penso que la transmets cada dia en el programa d'Alfonso Arús, i això, doncs, com dius tu, empatitzes, no? amb els espectadors, i penso que és d'agrair. Marc, moltíssimes gràcies. Espero que d'aquí un temps doncs, et veiem a les llibreries i donant classes a la universitat també. Moltes gràcies a vosaltres per comptar amb mi, i aquí estic per tot el que necessiteu i ens veiem. Espero que sigui el més aviat possible. Això, moltíssimes gràcies, Marc. A vosaltres. Doncs ja sabeu, feu cas als homes del temps que ens donen bones i males notícies, però com en Marc Redondo, sempre amb un somriure. Ens veiem al proper FICA.